segon de batxillerat, derivades. Funció derivada, regles de derivació. En el vídeo anterior hem vist com es calcula la derivada en un punt i hem fet un recordatori de lo que és la recta tangent i com se calculen les derivades laterals. Però igual que se pot calcular la derivada en un punt, podem calcular la derivada d'una funció, és a dir, una nova funció que serà la derivada de l'anterior. En aquest vídeo anem a veure com se calcula la funció derivada i a estudiar una sèrie de regles que coneixem de primer de batxillerat per a calcular d'una manera molt ràpida i fàcil les derivades de qualsevol funció. Bueno, comencem. Punt 2, funció derivada, regles de derivació. Punt 2.1, funció derivada. Anem a veure ara la definició de funció derivada. Diu, si una funció f és derivable en tots els punts d'un interval i, la funció f' que a cada x li fa correspondre f' de x, definida en i, s'anomena funció derivada de f. És a dir, que la funció derivada d'una funció simplement és aquella funció que a cada valor li fa correspondre a cada x el valor de la seva derivada. Vale? Bueno, continuem una miqueta en les definicions bàsiques per a després tindre-ho clar. Diu, nota, si f' és derivable, la seva derivada s'anomena derivada segona i es designa per f segona, per f dos punts, és a dir, que una funció podem fer la funció de la funció derivada, d'acord? També podem anomenar les derivades de la forma següent, és a dir, la derivada d'una funció f' també la podem expressar com la derivada de f, o f segona seria la derivada segona de f, o f tercera, la derivada tercera de f, o punts suspensius, ¿vale? Això són nomenclatures, tant gastarem una com gastarem l'altra. Per a finalitzar, anem a veure com podem obtindre la funció derivada d'una funció. Diu, nota, la funció derivada es pot obtenir a partir de la definició de derivada com la funció derivada de x, f' de x, simplement és el límit quan h tendeix a 0, de f de x més h menys f de x partit per h. Per a finalitzar aquest apartat, ¿vale?, anem a veure un exemple d'això. D'acord? Diu, exemple, diu, troba la funció derivada aplicant la definició de funció derivada de la funció f de x igual a 5x més 3. ¿Vale? Mireu. Anem a ficar el color blanc, que es veurà millor. ¿Ok? En aquest cas hem dit que f' de x, havíem dit que simplement és el límit quan h tendeix a 0 de f de x més h menys f de x tot partit per h. En el nostre cas, això no serà més que el límit quan h tendeix a 0 de f de x més h simplement serà 5 per x més h més 3 menys, i f de x no serà més que, parèntesis, 5x més 3 i tot partit per h. ¿Vale? Anem a continuar amb el càlcul de la nostra derivada. ¿Vale? Tenim això, luego això d'aquí, si ho desenvolupem una miqueta, ens quedarà que és el límit quan h tendirà a 0 de què? De 5x més 5a més 3 menys 5x i menys 3 i tot partit per h. Si ens fixem, 5x i 5x se'n van, més 3 i menys 3 se'n van. Luego aquí ens queda el límit quan h tendeix a 0 de què? De 5h partit per h. Com aquí h se'n va, ens queda que aquest límit és 5. Doncs ja tenim, vale, el que hem obtingut a fi de comptes és que si f de x és igual a 5x més 3, f' de x simplement serà igual a 5. I amb això acabem aquest apartat. Bueno, al vídeo anterior hem vist com se calcularia la derivada d'una funció a partir de la derivada. Però si tinguérem que calcular totes les derivades d'aquesta forma seria molt difícil, molt engorrós i costaria un mogolló de temps. En lloc de fer això, el que fem és aplicar una sèrie de regles de derivació, ¿vale?, que és el que veiem ara. 2.2, regles de derivació. Les regles de derivació vos dona aquí una fulla on les teniu totes, ¿vale? Aquí vos diu, simplement un parell de recordatoris, que en el càlcul de derivades caldria fer tres passos. En primer lloc, classificar, derivar i encadenar, és a dir, classificar, determinar l'ordre que van a ser derivades les diferents operacions, és a dir, sempre se deriva de gran a menut, derivar, aplicar la fórmula corresponent i finalment encadenar, fer la regla de la cadena, ¿vale? Mireu, és molt important a l'hora de, abans de derivar, és que se faça una bona simplificació, ja que llavors tot se fa molt més fàcil i molt més ràpid.
el conjunt de regles de derivació les coneixem ja de l'any passat, simplement les comento per damunt i rapidet. La derivada d'una funció constant és 0. La derivada de la suma és la derivada d'un terme més la derivada d'un altre. La derivada de k per f de x no és més k que k per f prima de x. La derivada del producte de dos funcions és la derivada del primer per el segon sense derivar més el primer sense derivar per la derivada del segon. La derivada d'un quocient serà la derivada del primer per el segon sense derivar menys el primer sense derivar per la derivada del segon i tot partit per el segon al quadrat. La derivada d'un potencial f de x elevat a n no és més que n per f de x elevat a n menys 1 per f prima de x. Els radicals, si voleu, vos aprendreu, o si no, simplement recordeu que un radical no és més que una funció potencial, d'acord? La derivada d'una funció exponencial, la derivada d'elevada a f de x simplement és e elevat a f de x i per la derivada de f prima de x. La derivada de a elevat a f de x serà a elevat a f de x per el logaritme n per i de a i per f prima de x. La derivada de logaritme n per i de f de x no és més que u partit per f de x i per f prima de x. També teniu les trigonomètriques, simplement pues, les fico aquí, no les vaig a tornar a dir, les coneixeu tots, la derivada de la tangent, que és que té dos derivades, recordeu, una és u més tangent quadrat de f de x per f prima de x o u partit cosino quadrat de fx per f prima de x. A banda de les trigonomètriques, també tenim les derivades de les funcions trigonomètriques inverses, l'arcsinus de f de x, que la teniu aquí, l'arcosinus de f de x, que també la tenim aquí, i l'arctangent de f de x. ¿Vale? Aquesta tabla vos aconsello que la copieu i vos la prengueu perquè sense ella no podreu derivar. D'acord? Bueno, coses ja anem a qüestions més pràctiques. Mireu, sempre que derivem hem d'aplicar la regla de la cadena i anem a veure què ens diu la regla de la cadena. Regla de la cadena diu: quan una funció és una composició de funcions, per exemple la funció f de g de x, la seva derivada és la següent. La derivada de f de g de x no és més que la derivada de f prima de x per g de x i per la derivada de g prima de x. Dita en altres maneres, el que vol dir la regla de la cadena és que es deriva sempre de gran a menut. ¿Vale? Anem a veure tot això en un parell d'exemples perquè s'entengui molt millor. ¿Vale? Mireu, anem a calcular les següents derivades. Anem a fer en primer lloc esta, la derivada de f de x igual a x a la quarta més 5x quadrat. Mireu, donada f de x, la tenim aquí, arrel de x a la quarta més 5x quadrat. En primer lloc la vaig a transformar en una potencial, ja que si no cal que ens aprenguem la derivada de les arrels, ¿vale? I simplement això s'ha elevat a 1/2. Si volem derivar aquesta funció, que la tenim ara escrita aquí, ¿vale? La derivada d'aquesta funció, f prima de x, aplicant la regla de la cadena, sempre es deriva de gran a menut. Quina és l'operació més gran? La operació més gran, si vos fixeu, és el potencial, ¿vale? Esta és l'operació que ocupa tot. Luego, en primer lloc, anem a derivar la funció potencial. La funció potencial és 1/2, per lo de dins no canviarà, més 5x quadrat, i tot elevat a 1 menys 1/2. I tot multiplicat, fixeu-vos que ara el que hem fet ha sigut derivar el potencial. Ara el que ens queda per derivar és lo de dins. I la derivada de lo de dins, si vos fixeu com serà, simplement són 4x cub més 10x. Que això aquí és igual si l'arreglem una miqueta. Pues fixeu-vos que això ens quedarà, això d'aquí queda tot elevat a menys 1/2 i per tant lo podem baixar baix com una arrel i ens quedaria al denominador, ens quedarà 2 arrel de x a la quarta menys 5x quadrat. I al numerador tenim el que teníem aquí, 4x al cub més 10x. I ja tindríem aquesta derivada. ¿Vale? Bueno, anem ara a derivar la segona equació. La segona opció, si la recordo, que és la derivada del logaritme n per i de u més sinus de x per 1 menys sinus de x. ¿Vale? És a dir, que tenim que la nostra funció f de x és el logaritme n per i. A veure, posem un moquet aquí. De u més sinus de x partit per u menys el sinus de x, d'acord? I anem a derivar-lo. F prima de x, si vos fixeu, en este cas, lo que mana, l'operació més gran és el logaritme. Per tant, la derivada del logaritme no és més que u partit per f de x, per lo que tinguem aquí, és a dir, per u més sinus de x partit per u menys sinus de x. Fixeu-vos que això ja l'heu derivat.
Ara tenim que derivar el següent terme, que és este. Este terme d'aquí, si vos fixeu, és un quocient, ¿vale? Com és un quocient, anem a derivar-lo. La derivada del primer, la derivada del primer serà cosinus de x, però el segon sense derivar, a veure si això ho fem una miqueta més menudet, ens cap tot, ¿vale? Ho farem aquí. ¿Vale? Però el segon sense derivar, o sigui, cosinus de x, però el segon sense derivar, 1 menos el sinus de x, menos el primer sense derivar, 1 més sinus de x, i per la derivada del segon, que voldria que me capiguera tot aquí, ¿vale? Lo fiquem aquí, la derivada del segon, que en este cas serà, la derivada de menos sinus de x serà per menos cosinus de x, i tot partit per el segon al quadrat, 1 menos el sinus de x, tot al quadrat. Anem a arreglar-lo una miqueta. Això d'aquí serà igual a, este terme d'aquí li podem donar la volta i me quedarà 1 menos sinus de x, tot partit per 1 més sinus de x, que multiplicarà, i aquí tenim que baix és 1 menos sinus de x, tot al quadrat, i si el terme de dalt lo desenvolupeu, us quedarà cos de x menos cos de x sin de x, menos per menos ens quedarà més, i ens quedarà més cos de x i més sin de x cos de x. Si vos fixeu, aquest terme menos i més se'n van. Tot aquest terme se n'anirà amb el quadrat i per tant es queda el següent. Es quedarà dalt, no es queda 2 cosinus de x partit per 1 més sinus de x i per 1 menos cosinus, perdón, i per 1 menos sinus de x. Si vos fixeu, lo de baix és una suma per diferència i per tant ens queda 2 cos de x partit tot per 1 al quadrat menos sinus de x al quadrat. Que això, simplement, si recordeu el teorema fonamental, esto d'aquí baix no és més que el cosinus quadrat de x i per tant lo de dalt serà igual a 2 cosinus de x partit per cosinus quadrat de x. Quadrat i cosinus davant i se queda que això és 2 partit per cosinus de x. I amb això tindríem acabat el nostre teorema, el nostre apartat. Bé, per a finalitzar, anem a veure com se fa la derivada d'una funció a trossos. ¿Vale? Derivada d'una funció a trossos. En primer lloc veiem la definició. Diu, donar una funció f de x com f sub u de x si x és menor que x sub 0 i f sub 2 de x si x és major o igual que x sub 0, on f sub u de x és derivable en ax sub 0 i f sub 2 de x és derivable en x sub 0b, llavors f de x és derivable en x sub 0 si verifica les dues condicions. Primera, que f és contínua en x, i en segon lloc, que la derivada per l'esquerra en f de x sub 0, que és igual al límit quan x tendeix a x sub 0 de f' sub u de x, és igual al límit quan x tendeix a x sub 0 més de f sub 2' de x, i això és igual a f' de x sub 0 més, i això és la derivada per la dreta en x sub 0. Veiem un exemple de com s'aplicaria això. ¿Vale? Mireu, ens demana que trobem... Perdoneu. Ens demana que trobem, troba el valor de m i n per a que la funció següent siga derivable en x sub u, ¿vale? Sent f de x aquesta funció, x quadrat menos 5x més m, si x és menor o igual que 1, i menys x quadrat més nx, si x és major que 1, ¿vale? Si la nostra funció té que ser derivable, en primer lloc, el primer que té que complir és que té que ser contínua en x igual a 1, és a dir, que el límit quan x tendirà a 1 per l'esquerra de f, té que ser igual al límit quan x tendeix a 1 per la dreta de f, i això ha de ser igual a f de 1. Doncs, bueno, anem a calcular, tant en un cas com en un altre, aquests valors, ¿vale? El límit quan x tendeix a 1 per l'esquerra de la nostra funció f, si la mirem i la recordem, simplement serà el límit per l'esquerra de x quadrat menos 5x més m, que si el calculem, directament es dona menos 4 més m. El límit quan x tendeix a la dreta gastaré esta funció d'aquí, és a dir, que això serà, i ja ho fico aquí, jo ho ficaré directe, serà el límit quan x tendeix a 1 per la dreta, simplement gastaré la funció menos x quadrat més nx, que si el calculem ens queda menos 1 més n. I per altra banda, f de 1, simplement, si la calculeu també es veu que és menos 4 més m.
Mesema. Luego, como se tienen que cumplir estas tres condiciones, tendrán que menos 4 mesema tendrá que ser igual a menos 1 mesena y igual a menos 4 mesema. En este caso, esta de aquí no nos aporta res y tenemos una primera ecuación con dos incógnitas. De la segunda condición, tenemos que se tiene que cumplir que la derivada per la izquierda en u, que es igual al límite cuando x tendirá a u per la izquierda de la nuestra función, si fixeu la nuestra función, recordeu que la nuestra función era x cuadrada menos 5x más m, luego la derivada per la izquierda será, o vaig a posar aquí para que veo, de x cuadrada menos 5x más m prima, que eso no será más que el límite cuando x tendirá a u per la izquierda, la derivada de eso per propiedad será 2x menos 5 y per tant eso os quedará, en este caso, menos 3. Per otra banda, tenemos que f prima de u per la dreta no será más que el límite cuando x tendirá a u per la dreta de la nuestra función, que la nuestra función era menos x cuadrat más n a x prima de la derivada, ¿de acuerdo? Que eso no es más que el límite cuando x tendirá a u per la izquierda de la derivada de menos 2x más n, que si el cálculo me queda menos 2 mesena. Es decir, que de aquí tenemos que se cumplirá, de eso y de eso, que menos 3 tiene que ser igual a menos 2 mesena. Y de aquí se ve evidente que n es igual a menos u. Si ahora gasteu la otra ecuación que teníamos, que no hemos gastado, ¿vale? Hem dit que menos 4 mesema es igual a menos u mesena, aprofitant que n es menos u, obtenim que m es igual a 2. Entonces ya tenemos que los valores de a y de b. Ahora ya estamos en condiciones de definir la función derivada a trozos. ¿Vale? Ya tenemos la definición. Definición. Donada f de x igual a f sub u de x si x es menor que x sub 0 y f sub 2 de x si x es mayor o igual que x sub 0, on f sub u de x es derivable y f sub 2 de x es derivable, ya vos tenéis que la derivada f' de x será f sub u de x si x es menor o igual que x sub 0 y f sub 2, y f sub 2' de x si x es mayor que x sub 0 si f es derivable en x sub 0. Y la derivada será f' de x será f sub u' de x si x es menor que x sub 0 y f sub 2' de x si x es mayor que x sub 0 si f no es derivable en x sub 0. Ya me hizo, acabaría aquest vídeo y hasta el proper. Fins aviat.